Sí, sí, puja, puja. Passa que digueu... Bon dia a tothom. Perdoneu una mica de la logística, que ja veieu que ens falten cadires. I la taula potser és massa petita. El moderador, vale. Digue'm. El moderador dret. No, no, jo estaré a baix i us aniré controlant. I si us passeu de temps, us tallaré el micro. Molt bé. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per assistir-hi. En principi, aquí tenim una taula fantàstica per fer una gran exposició sobre la jornada que ens porta avui aquí. En principi, cada un dels ponents que ara els aniré presentant disposarà d'uns 10-15 minuts. Anem una miqueta ja justets de temps, però vaja, seré magnànim amb el temps sempre i quan no us passeu gaire. D'acord? En principi, farem un ordre d'intervenció tal com consta en el programa. Deixeu-me que us presenti una miqueta a cadascú d'ells, o si més no, potser caldria fer-ho un per un. Potser que estarà millor. Mira, al principi en començarà en Jaume Ferrús, que com ja sabeu és tot un professional del sector, enginyer industrial. Està dirigint, o amb l'equip de direcció, encara que a ell no li agrada gaire ser el director de Mediapro, el... És president també... Ah, perfecte, molt bé. Mira. Sí? Se sent bé? Perfecte. Així en Jaume és president del Consell Executiu de la Fundació Barcelona Mèdia i presideix també l'Associació de Productors Independents Catalans. Va ser des del 1906 director general del canal Satèl·lit Digital i prèviament havia estat director general de Cablevisión, i segurament en recordareu d'ell de la seva època des dels 80 a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que abans es deia d'una altra manera. Davant, Jaume, és la teva. Bon dia, doncs primer moltes gràcies per haver-me facilitat la participació en aquestes jornades. Bé, i una precisió, no sóc director de Mediapro, no és que no vulgui, no m'agrada, sinó que no ho sóc, diguem. Bé, doncs la pregunta de si té futur o té present, doncs és òbvia, té passat i té present i té futur, òbviament. I que està doncs, en una situació de crisi, certa crisi, diguem, a nivell general, com gairebé tots els sectors de la nostra economia, i al mateix temps perquè doncs, està doncs, dins d'un punt d'inflexió de migració cap a altres formes, que fa que una part d'elles, doncs, de les formes de distribució actuals, siguin una mica ja obsoletes. No? La situació de la teuja de pagament ara doncs, té, respecte als últims anys, una davallada d'abonats i d'ingressos, té una baixa penetració comparada amb qualsevol altre mercat pròxim i fins i tot més llunyà. Està a punt de... Està visquent ja a poc, tímidament, però jo crec que això explotarà ràpidament, canvis tecnològics i d'usabilitat. I tot això, a més, està convivint en un entorn en què la televisió no obert pateix moments realment molt difícils. I això sempre hi ha una interacció, no són contradictòries, la de pagament i l'han obert, doncs perquè doncs, molts dels continguts migren i es comparteixen o entre les dues finestres o en èpoques diferents el mateix contingut. Per tant, doncs, hi té molta relació. La caiguda dels ingressos publicitaris en obert ha caigut un 48% del 2007 al 2012. Ha hagut una reducció d'ingressos de les subvencions públiques, concentració de les televisions privades, dispersió d'audiències, i això encara que estiguem en l'entorn de pagament ho repassaré lleugerament una mica. Què ha passat amb la publicitat? Doncs que estem com fa 14 anys en quant a ingressos publicitaris de la televisió en obert, televisió en obert i televisió en tancat, perquè doncs, el model del pagament també té publicitat i per tant també li afecta amb una menys participació. Penseu que les audiències doncs,
entorns com Estats Units, un mercat molt madur, les audiències que estan tenint els canals de pagament bàsics, que també tenen publicitat, doncs és més que la dels canals dels networks, dels que viuen només de publicitat. Doncs aquí doncs, hem caigut un 48% i l'últim any, que aquí no es veu, un 20%. Les audiències doncs, han anat entre públiques i privades, doncs seguint, són les mateixes, han anat migrant des de les públiques cap a les privades i els ingressos, com veieu, davallant notablement les de publicitat, tant a les públiques, fonamentalment per l'efecte de Televisió Espanyola, que va deixar d'emetre publicitat. Un altre efecte que també doncs, té importància en això i que dic amb tota l'ecologia que afecta la televisió de pagament doncs és la concentració, que el 90% del mercat el tenen dos grups, Antena 3 i Telecinco, i tenen una audiència de l'ordre del 60%. Aleshores, aquest 10% se l'han de repartir molta audiència i molts canals, que fa que la situació realment sigui difícil. Per donar-vos una idea, només una imatge sinòptica de la dispersió que ja ha comentat abans el senyor Lopàcher, doncs veieu aquí que això és una gràfica que no vol dir res, sinó només veure la dispersió enorme, perquè és un gràfic que he trobat que donava aquesta imatge, que ara que sigui l'audiència màxima des de 1993 que han tingut qualsevol dels canals. El model, per tant, en obert és insostenible. Després ja veurem que això té un efecte molt important en el pagament. No? Un 1% d'audiència, si hi ha uns 2.000 milions d'ingressos, doncs és un 1%. Però és que el que passa és que els canals que tenen un 1% d'audiència no tenen aquesta proporció. El que es diu power ratio, que és la relació entre la quota de mercat que tens d'audiència i la quota de mercat que tens d'ingressos, pels canals petits, fora dels grups, doncs no arriba al 0,5. I que, per tant, no són un 1% d'audiència no són 20 milions, ni en són 10. I la transmissió sol, a nivell d'espanyol, ja val 6 o 7 milions d'euros. Què queda per posar-hi continguts? És absolutament impossible de continuar, a no ser que sigui, com és el cas d'algunes marques, com pot ser doncs, Paramount o pot ser Discovery, que els continguts, cost marginal, en tenen molt poc, pràcticament amb la continuïtat en tenen prou, però estan causant un greu perjudici. És el que comentava abans, no? Si serien 20 milions si el power ratio fos 1, però no ho és. I el model és insostenible perquè ja ho veu per les notícies que van sortint per tot arreu, que si els canals pirata, es comenta aquí, doncs les televisions aquestes, és que no posen els continguts en què estan compromesos, que si és que en els que estan compromesos en la concessió que els hi van fer, que Vocento i altres abans, els que tenien NetTV i BeoTV, que són els primers adjudicadaris de TTT en 4 canals cada un, el que fan és llogar-los a altres companyies que hi posin continguts, perquè a més la nova llei els hi permet declaradament llogar-los. Abans no era així, abans estava disfressat amb un encàrrec de producció i després aquest encàrrec de producció els hi donaven els ingressos que donava la publicitat, era una forma d'enganyar-ho, però actualment es poden llogar. I el que fan Veo i Net és tenen tots els seus canals, són adjudicataris de 4 canals cada un, els tenen tots llogats. I les televisions públiques, i òbviament algunes autonòmiques que ho estan passant molt malament. Però he vingut a parlar del pagament i tornem una mica cap aquí. Bé, la davallada d'abonats. Aquí teniu un gràfic d'abonats, que aquí, doncs, més sinòpticament, perquè veieu que hi ha un canvi des del 2008 fins ara, doncs estem pràcticament igual. Va pujar fins al 2011. Un dels efectes importants va ser el creixement del mercat. L'únic mercat que va fer créixer va ser la incorporació del pagament a la TDT, amb Gol Televisió, i això va permetre, diguem, accedir a un altre mercat per la seva comoditat, la seva accessibilitat, la seva facilitat d'estar abonat i també el preu. No havies d'estar abonat a res més que aquell canal i això doncs, donava un nivell d'un mercat diferent. No obstant això, vull dir aquí a nivell de gràfic, després comentaré una mica, no obstant això, la idea inicial que hi havia en el pagament a la de TDT era d'extendre-ho a altres canals, fer un paquet una mica més ampli, de que a part d'ara només hi ha AXN compartint
l'oferta amb Gol Televisió, però estava previst de poder fer un buquet senzill, familiar, de posar-hi infantils, posar-hi documentals i posar-hi cinema, com a, per fer un paquet de 6 canals, més o menys, que facilitessin primer amortitzar tota la costa, tota la qüestió de gestió dels abonats i també donar una finestra low cost, diguem, en el pagament, perquè tingués si fos econòmicament doncs viable. I això no ha sigut possible. Després comentarem doncs una mica el per què no ha sigut possible. Una de les coses és perquè, pel cost important de la transmissió que té la TDT, i després pel cicle econòmic en el que ens trobem. Fixeu-vos en aquest gràfic que només en el total, des del 2011 al 2013, calculo jo, que s'hauran perdut uns 400.000, 100, 300, 200... Sí, uns 400.000 abonats, no? 400.000 abonats. I la televisió per satèl·lit va tenir un màxim el 2008, després no ha anat davallant, en alguns casos migrant cap a altres formes, però com veiem després al final del total, doncs això no és així. La televisió per cable va tenir el seu màxim el 2011, suposem. La televisió IP, el seu màxim es pot també considerar en el 2011 i després doncs, possiblement hi haurà una davallada cap al 2013. I amb la TDT està en les mateixes condicions. Veu que els màxims, a part del satèl·lit, perquè va ser la primera opció de canals de pagament, des d'una oferta d'una plataforma de pagament en multicanal, amb tot un sortit important de canals, amb continguts especialment premium, amb accessos linear video on demand, o sigui, un on demand d'aquests, una mica, almenys pels continguts gravats, d'anar repetint a hores diferents, una mica obsolet, però no hi havia altra opció, amb satèl·lit, i es va fer així. Totes aquestes qüestions doncs, que van tenir la seva maduresa el 2008 i que han començat a treballar quan les altres ofertes han millorat, els cables han passat a tenir doncs, una gestió una mica més completa, donar el vídeo en demanda de veritat, tenir parcs de descodificadors digitals que permetessin una gestió dels continguts molt millors, i després l'accés a poc de la televisió IP doncs dins d'aquesta oferta. Això no tan sols ha repercutit en els últims temps amb davallada d'abonats. Òbviament, a la televisió de pagament, doncs la davallada d'abonats generalment comporta davallada d'ingressos, i això és el que ha passat. El pay-per-view ha baixat notablement, observeu aquí aquesta barra vermella, perquè per la política que va introduir, o l'estratègia, com vulgueu dir, que va introduir Mediapro en la gestió dels drets de futbol, de fer desaparèixer pràcticament el pay-per-view l'any 2000, amb la temporada 2009-2010, a base de posar tots els continguts importants en un canal, Gol Televisió. I fins en aquella època, recordeu que els partits, excepte el de Canal Plus, de pagament, tots els altres estaven en pay-per-view. Per tant, això va ser un canvi, ha sigut un canvi molt important. No? Aquest canvi doncs, fa que aquesta davallada total del pay-per-view, com veieu aquí, del vídeo en demand, perquè el del cinema sempre ha sigut molt, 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 molt residual, almenys a la gran plataforma que és Canal Satèl·lite, a la que tenim més abonats, el pay-per-view del cinema doncs, era absolutament marginal, excepte pel porno, els altres doncs, es consumia poquíssim, i no ha compensat el creixement en els altres operadors. No? I això, doncs, aquesta davallada del pay-per-view no ha estat compensada amb més ingressos degut en els abonaments tradicionals. Fonamentalment, ho va ser en el 2009, 2010, 2011, com veieu, per la introducció, però després, 2012 i 2013, caurà notablement els ingressos. Això són dades de la CMT, i l'última columna és una estimació meva de com pot ser que acabi el 2012 en quant a ingressos. No? Això significa una caiguda d'ingressos des del 2008 d'un 23% en tot el conjunt. Una, perquè no s'ha aconseguit una més alta penetració de la televisió de pagament. Altres mercats estan del 30, el 50, el 60, el 70% de les llars, i aquí estem al 20 i alguna cosa per cent. És molt baix. Això són oportunitats. Però dic, no, si hi ha tan poca penetració, doncs hi ha una oportunitat
de que precisament la televisió de pagament creixi. Creixi si s'adapta i si es canvien certes coses de l'escenari de l'entorn actual. Quines són les causes, del meu punt de vista, perquè tinguem una baixa penetració i aquesta davallada d'ingressos darrerament? La crisi econòmica general, això ens afecta, òbviament, com a qualsevol altre sector, com abans he comentat. L'oferta de canals temàtics a la televisió en obert és un dels factors principals. La manca d'ofertes bàsiques low cost, com en molts altres mercats hi ha, és a dir, sistemes de pagament d'un conjunt de canals familiars que puguin ser doncs, interessant per tenir doncs, una més diversitat d'opcions, però aquesta és fonamentalment conseqüència de la primera, de la segona causa que deia, que l'oferta de canals temàtics en televisió en obert fa que no sigui viable una manca de televisió low cost perquè ja existeix una televisió temàtica que no és de pagament. I l'altra, una qüestió molt important, la pirateria, que ens afecta tremendament a tots. Ens afecta a tot el sector del pagament. I, a més, no hi ha forma legal de resoldre això, cosa que trobo incomprensible. Els nostres advocats i altres s'ho han mirat, però doncs, a les webs que redirigeixen continguts que et diuen on trobaràs un contingut de pagament que estan subpagades per publicitat, doncs no hi ha manera de tancar-les. Això doncs, és una qüestió que ens afecta. I consumidors, doncs, mira, em sembla que en el partit del Barça d'aquest dissabte, doncs, com en determinat, hi havia només a Espanya uns 40 o 50 mil connectats que estaven veient el partit gratuïtament. I en altres continguts moltes vegades més. Bé, una de les causes, el que he comentat, són les causes, és els canals temàtics en obert. Doncs, d'infantils. Els infantils sempre havien sigut un dels motors de captació del pagament, perquè doncs, era una forma d'una diversificació familiar i aportava. Ara, en aquests moments, aquí tenim Clan, tenim Disney, Boeing i el Super 3, unes ofertes magnífiques. Aquest, que era un element que feia que captava l'atenció familiar per tenir pagament, aquest ha desaparegut amb l'oferta que tenim amb TDT. Què hi ha en paquet de pagament d'infantils que sigui interessant? Pues, res més interessant que el que hi ha en obert. El cinema, home, no és el mateix, no té aquest nivell tan excloent, tan absolutament excloent com té els infantils, però també, perquè la tendència que agafen en funció de l'oferta que hi ha és que un contingut, una pel·lícula, bueno, si no la veig ara ja la veuré un altre dia, perquè te la faran després més endavant. Pues aquí tenim dos canals exclusivament dedicats a cinema, que és la Sexta 3 i Paramount, i altres que en tenen bastant de cinema, perquè és l'única forma d'omplir-ho adequadament. 8TV té una molt bona oferta de cinema, a part de les televisions en obert en general. Aquestes sí que van baixant, ja no tenen el cinema que tenien abans, els canals generalistes, els netballs, els principals canals. Però tots els altres canals que han de viure de continguts de poc cost, doncs ho has d'anar reemitint continguts ja que ja han abandonat les finestres primeres, doncs l'omplen perquè no tenen altra manera més econòmica que posar en cinema. També això ens afecta. Els documentals, Explora i Discovery, dos canals que teòricament sempre estarien en un entorn de pagament, estan en obert. A part de la 2, del Canal 33 i d'altres ofertes, bueno, que ara el Canal 33 ha disminuït la seva oferta amb la majoria de les hores, però també tenim una oferta addicional que també era un dels motors. I l'altre, els informatius i els esports temàtics, allò, els esports 24 hores, informatius 24 hores, també estaven en el pagament abans, ara no. Tenim 24 hores, tenim Teledeporte, tenim Esport 3, tenim 324, tenim Marca Televisió. Aquesta qüestió, que a més, com abans us he comentat, al parlar de la televisió en obert, que han de conviure molts d'aquests canals que no estan dins dels grups que dominen el 90% del mercat, han de viure
amb un 1% d'audiència, amb prou feines. Mireu, només de l'audiència d'aquest dissabte he tret unes notes. Hi ha una cosa molt curiosa, bueno, curiosa no, passa amb els altres dies. El canal que va tenir més audiència de tots, en promig, a Espanya, va tenir un 12,2% de quota de mercat. Un 12,2%, el que més en va tenir. El de més, totalment repartit. I clar, i molts canals amb 0,5, amb 0,7, amb 0,8, 1,0, 1,1. Per arribar a tenir un 2% d'audiència tens d'anar als 10 primers. I n'hi ha 30 o 40. I han de repartir-se el 10% del mercat publicitari, que són, hem vist abans, de 2.000 milions, són 200 milions, entre una quantitat de canals, que només la transmissió, 20 canals, per 7 euros són 140 milions, la factura de Vèrtice. Que no és que sigui un abús de Vèrtice, que costa emetre en TDT amb tots els remisors per tenir una cobertura tan àmplia com té, com ja no, com aquí a Espanya. Llavors, als Estats Units, per comparar amb això del 20... Abans això era al revés, sempre aquí els canals principals tenien una audiència molt superior a altres mercats. No? Ara ens han passat totalment al contrari. No? Els networks als Estats Units doncs, han tingut un canal que veuen en publicitat d'un 26... tinc la temporada 2008-2009, un 26, un 27% entre tots a quota de mercat. No? Més després... I això és una tendència en què anirem. El 40% de l'audiència la tenen pràcticament els televisions, els canals de pagament que tenen també publicitat i que tenen un baix cost. Són de pagament, però molt baix cost, perquè com que tenen publicitat i tenen una bona audiència, poden realment configurar ofertes més interessants. Un altre element que us he dit que afectava a que tinguessin poca penetració i per tant que afecta l'ingrés és la manca d'ofertes low cost. Això és una informació de l'Ofcom del Regne Unit on posa cada any, són uns estudis realment molt interessants sempre, doncs perquè a part d'estudiar el mercat anglès el fa, col·loca la situació anglesa sempre, perdó, comparada amb el que està passant en el món. Fixeu-vos que Espanya té la penetració pràcticament més baixa, només té més baix Brasil, quasi, o Itàlia, més o menys, però amb un cost dels alts. No té un mercat com Polònia, Suècia, Holanda i altres que tenen ofertes, i moltes d'ells en aquests països amb TDT, que tenen ofertes low cost amb TDT de televisió de pagament. Aquí hi tenim un ARPU, podem considerar que és els ingressos promig per cada un dels clients, doncs relativament alt comparat amb la situació en què estem. No hi ha ofertes més econòmiques. A Itàlia és estrany aquesta situació, però hem conviscut amb molts problemes i m'estranya fins i tot aquesta dada del 2009, perquè Itàlia precisament tenia un sistema low cost a base del prepagament que va posar en marxa en TDT, i el que passa és que això després doncs, realment no ha funcionat. O sigui, un dels problemes és la manca del cost. Quines tendències podem creure que tenim en l'entorn del pagament? Primer, un desplaçament d'ingressos de publicitat cap al pagament. I dius que això pot ser, però sí, doncs veiem que sí que és possible. L'altre, la televisió, els televisors híbrids o els terminals, com he comentat abans, és a dir, les ofertes de pagament en el núvol. El vídeo on demand, que també comporta aquesta possibilitat, els PDRs, a l'oferta en alta definició, si ja n'hi ha. Fixeu-vos en el que comentava abans, precisament, de les tendències dels ingressos, la diferència que ha hagut entre el 2009 i el 2008, cap on han migrat els ingressos. El cas excepcional que és Espanya. És a dir, a la barra de l'esquerra hi ha els que han perdut diners d'un any respecte a l'altre, en els diferents països. Veieu que tot és fosc, que és la publicitat, tots han perdut ingressos de publicitat. I a la dreta, els que han guanyat. Quasi tots tenen color verd, que han guanyat ingressos en pagament. L'excepció és Espanya, que ha perdut en pagament i ha incrementat en fons públics
a la televisió per subvencions. Per tant, una tendència global de migració. Les tendències de la televisió híbrida, pels percentatges cada vegada més elevats de gent que cada setmana, com a mínim, si ja estan de l'ordre del 20-22%, veuen la televisió connectada, a Espanya, doncs, oportunitats i iniciatives que hi ha a base de posar-se en marxa, doncs, el tema de Yombi, que està agafant una altra dimensió, Nubeox, Waki i altres que estan en curs de presentar-se molt endavant. L'HBBTV, no m'extindré, doncs, a què significa, perquè potser en parlareu més endavant. Les tendències del vídeo en demand, l'èxit que té, doncs, a ONO, per exemple, comparat dins del conjunt del mercat, però el baix que té a nivell de tota Europa. Netflix, a base del núvol, està absorbint, està desplaçant-se, desplaçant continguts, és a dir, que van des del cable cap a aquesta solució de vídeo en demand. I en el PBR, doncs, també, doncs, una franja d'elements que tot això va a que la majoria de continguts que ens ofereix la televisió avui dia la volem consumir on demand, no quan ens l'emet un canal. Un canal que els canals temàtics es veuen obligats seqüencialment a emetre'ls i repetidament, i no quan nosaltres volem. Doncs una solució és el núvol o és el PBR. I en quant a l'alta definició, que podria dir, no, però si l'alta definició anem bé, ja es comença a ser present. Fixeu-vos en aquest gràfic on es veu en els diferents països l'oferta de canals que hi ha en alta definició, que a Europa estan, és absolutament ridícul l'oferta que s'hi veu comparativament als Estats Units, malgrat que a Europa i a altres països la penetració de terminals que són d'alta definició és alta, no? Per tant, aquí hi ha un divorci entre la possibilitat que tindrien moltes llars de veure alta definició i l'oferta que estan rebent. I per tant, el futur és desplaçament d'ingressos cap a la publicitat de l'abonament, els televisors híbrids, el vídeo en demand, els PBRs, l'oferta en alta definició i, fonamentalment, un nou model de televisió en obert en TDT, que crec que cal netejar l'aspecte, perquè això realment donaria pas a la possibilitat, entre això i el núvol, donen la possibilitat de donar accés a una oferta pay low cost, és a dir, de pagament low cost, que amb 9-10 euros al mes tingués una oferta de canals. Però és impossible amb la competència de la televisió en obert, i en canvi és viable des del punt de vista seria econòmic si realment això es quedés clar, perquè ara perden uns i perden els altres. Res més, gràcies. Gràcies, Jaume.